Yesterday was my favorite place, but today I don't see no. Hem creat el programa de Inner Warrior per tots aquells de vosaltres que vulgueu profunditzar una mica en la, que és la pràctica del yoga i del mindfulness. Seran dues sessions a la setmana amb grups reduïts de 4 persones i dues sessions individuals. Treballarem el que és el yoga, meditació, respiració, mindfulness i a saber com gestionar totes les nostres emocions i més en aquests moments en els que estem vivint, que tot ens ha tret com una miqueta de la zona de confort. Sí, tenim més informació a la web.